Et sents, en eixe moment, que no vols dir res, quan tampoc tens ganes, quan sempre és el mateix. Les matinades no fan més que mostrar-te la cruesa que vols evitar, des que les paraules respiren l'alè que els records van robant-te, morint lentament ofegat als papers, i morint abans de tristesa, com cremaven les llàgrimes. Et feien ferides al rostre, conforme regalimaven per les galtes. Així i tot, marcant-te una ferida més profunda, inesborrable, quan vas sentir que no la sentiries més. Ara potser has d'augurar el que eres, davant la teua desídia. Ara que cada vegada augmenta més el volum del silenci. Un silenci eloqüent i sincer, clar està. Que ara tan sols eres la guitarra trencada de la músic que abandonant un concert per ser una càrrega irreparable. Que tota la sang que has derramat en les aspres batalles segueix estant allí, florint l'esperança que ara mateixa ja no tens. I ara, l'únic que tens són ganes de tu. Tens ganes de tu! I que les salives d'una muller no et donaran la litúrgia per ressuscitar-te de nou. Que ara en un balcó d'un 5è pis, un lloc per sobreviure en aquest racó de la casa, mentre s'enllacen la nostàlgia i l'esperança, veus balcons encesos, vides més enllà, altres pensaments. Un món més enllà d'aquestes parets. I com no, un molí de paper. Fet de paper, és clar, d'un paper antic. Fet potser amb tisores, pegament i altres materials. I és així com vas construir la teua pàtria. La teua nova pàtria, amb tisores i paper. Una pàtria per tu i per a tu. Per fer-la i viure la teua vida, i no de records. Recordant ara aquell carrer. El recordes melancòlicament, en incansables nits de sexe que tancava ferides. Amor, esperma de sota noves cançons, extenuant aquell passat sense rembors, com la síl·laba que es refregava sobre els teus pits i com aquell mot que s'escorria al llit. Es vau convertir en uns amants que fràgilment feien l'amor, perquè era debades. I les gotes mullen i les paraules destrossen. També de vegades poden fer-te feliç, encara que només les accions et fan realment invencible. Ara ja no sé si són coses que al remat passen, com una parella que passa pel carrer i somriuen amb el cor. Si és el desig que reprimeixes, o l'estranya sensació de voler superar els teus errors i les teues pors. La mort alentida de la dignitat. Què serà, doncs? Pot ser tan sols un desig, el de l'er d'un cos. I ara què? Prou per avui. A fer la mà! Anis Tenis no patrocina este vídeo. Com aquell mot que s'escorria al llit. Va, que estic... Calent, deixa la xiqueta, calent, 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 calent. ¡Sos borico! ¡Sos borico! Sos bonico també. Bueno, jo crec que ja està bé, no?